Cap a 2:15 del matí comencen a arribar a la tèxtil Rase per celebrar el final del Ramadà, el mes del calendari musulmà dedicat al dejuni i la purificació. La llet i els dàtils són part de la benvinguda. Una part de la sala s'ha condicionat per l'oració, cobrint-la de catifes. Els homes es descalcen, seuen al terra i canten que Allah és l'únic Déu. Unes 250 persones acaben omplint l'espai. Són de Cardedeu, de Sant Antoni de Vilamajor i Rodalies. Molts d'ells són de raça negra. Les dones estan més enllà de l'ambà. L'imam diu unes paraules i dirigeix la litúrgia de l'oració. La despedida té la seva cerimònia, entre abraçades, petons i bons desitjos. És l'hora de marxar. Ara es reuniran les famílies, dinaran junts i la festa continuarà tot el dia.